Donem la benvinguda a la xarxa BEC, bicicletes elèctriques compartides d'ús comunitari de la cooperativa Som Mobilitat. Des de la xarxa BEC us proposem uns consells i unes recomanacions per una circulació segura en bicicleta de la mà de la Gemma i del Pere de la cooperativa de bicicleta. Per on és recomanable circular en bicicleta? Per carrers bici o de velocitat 30, on la bici té prioritat per circular per la calçada. En carril bici en la calçada estigui més o menys segregat. Carril bici a la vorera, extremant la precaució amb la gent i haurem d'anar més lentes, perquè aquests carrils ens donen la sensació de més seguretat. Per les zones de vianants, plataformes úniques, carrers de prioritat invertida i parcs, són espais on s'hauria d'extremar la precaució amb els vianants i si cal baixarem de la bici. Per les voreres, rambles, bulevards, on no hi ha carril bici, s'haurà d'anar a peu. L'ordenança de la bicicleta ho especifica amb molt de detall, però per resumir, no es podrà circular per on la senyalització ho prohibeixi, per exemple les autopistes, les rondes. Però recorda que si volem ser respectats com a ciclistes, cal que seguim les normatives existents. Què cal tenir en compte abans de pujar a la bici? Revisar l'estat de la bicicleta, que les rodes estiguin inflades, que els frens funcionen correctament i el seió a l'alçada correcta, a l'alçada de la cadera. A més, portar roba còmoda i adequada al temps i a la temperatura. Si portes pantalons o roba ampla, assegura't de recollir-la. Sabates de soldadura i els cordons ben lligats. Si has de circular de nit, assegura't de portar llums i elements reflectants i comprova que podràs lligar la bici en cas de deixar-la aparcada al carrer. Abans de començar a pedalar, estudia l'itinerari i atura't cada vegada que hagis de consultar el mòbil. Recorda que no és permès circular amb els auriculars. Porta el casc si has de circular per zones interurbanes o carreteres. En canvi, a les ciutats no és obligatori si tens més de 16 anys. Per resumir, les 3 normes bàsiques. 1. Posem atenció al que ens envolta a la via pública i preveiem les situacions perilloses. 2. Festa visible i previsible. Portem llums i senyalitzem les maniobres. I 3. Comuniquem-nos per assegurar-nos de ser visibles i de saber quina maniobra hem de realitzar. Doncs que tingueu bones pedalades. Una bici més, millors persones i menys pol·lució.